I una d'aquestes activitats ja la poden trobar al vestíbul de l'Ajuntament de Sant Cugat. És l'exposició fotogràfica Sense paraules, una mostra que apropa la realitat dels malalts de Parkinson i dels seus familiars. Estarà al vestíbul de l'Ajuntament fins al proper 15 d'abril. Els deixem amb un petit tast. Totes les persones que hi participen aquí són malalts del Parkinson. Totes les fotografies, el que volen dir i diuen, és la realitat. Vull dir, no hi ha cap actuació. Per fer aquesta exposició s'han fet més de 550 fotografies per trobar exactament el símptoma que volem parlar. Aquest és un projecte que es diu Sense paraules i aquest projecte el que vol és explicar, que la gent vegi amb les fotografies exactament la simptomatologia i els símptomes d'aquesta malaltia com és el Parkinson. L'objectiu principal és la difusió, la societat conegui més el que és la malaltia, els seus efectes, com es manifesta, què passa, i l'altre també és que la societat i sobretot les persones que puguin necessitar coneguin més bé l'existència de les associacions i el paper que fan les associacions en suport dels malalts i les seves famílies. A la vida humana, a les persones, al llarg de la vida hem de conviure amb la malaltia i és important que aquesta convivència amb la malaltia la positivitzem i per tant expliquem que malgrat la malaltia hi ha coses a fer, hi ha recursos, hi ha possibilitats de tenir solucions, ni que siguin pal·liatives, i per tant també, sobretot, hi ha suport i acompanyament. El Parkinson no coneix fronteres, no coneix edat, no coneix raça o religió o estat social i pot atacar a qualsevol persona en qualsevol moment, a qualsevol lloc del món. Han passat 200 anys i encara aquesta malaltia té nom d'una persona i això és una mala senyal perquè vol dir que encara no es coneix la causa de la malaltia. Però encara i així nosaltres no ens rendim i volem continuar lluitant contra aquesta malaltia.